Això cap a fi ens hem d'haver practicat més. Ja dic, si foto això em pega, sí. A Súria el dissabte que em pega. Vinga, va. Quants som al final? Perquè hi ha dos... Falta un aquí i un altre allà. I el David aquí. Allà. El partit. I encara hi ha dos més allà, eh? Hi ha dos que s'han escapat de... Vinga, va! Diguem tots? Ja? Però jo des de los... Això serà complicat. Allí, no? I ara aquí. El fiques aquí. Que ets posat 3 i 3? Sí, sí, hola, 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 sí, sí, hola. Sí, sí, hola. Què tal? Sí, sí, hola. Clar, tenim comprat està igual. Hem de comprar en pressupostos i a veure. Lo que n'ha dit el no té públic, ai collons, no em surt el seu nom ara. El president. Com es diu el president? Això, el David. Que si estan tots allà, aquí no hi ha públic. Tu tranquil. David, quant dura el teu discurs? Truques, vale, perquè si no, el Bernat tinc que tallar. Però tinc que tallar, cada 5 minuts tens que tallar. No, tu tranquil·la que aquesta vegada sí que ho farem bé. Venga, toda la juventud. El que passa amb el sol, no veig. No sé si la gravaré bé. Algú faci fotos també, no sé. Vinga, vídeos i fotos. El Xavi podria vindre aquí darrere. No, jo no, deixa't, que ja sé. Xavi, vine cap aquí. Amb els grossos. Mori Espanya, Mori Espanya. Sí, funciona. Aviam. Estem tots? Benvinguts a l'homenatge de 2022 als germans Badia, davant de la seva tomba i amb una representació dels escamots. Els germans Badia van néixer a principis del segle XX a Torregrossa. L'any 1922, Miquel Badia es va traslladar a viure a Barcelona, on ja feia uns mesos que viu el seu germà Josep, i va compaginar els estudis amb el treball com a ajudant farmacèutic. Durant aquell any de 1922 es van quedar admirats de la presència i les paraules de Francesc Macià. I molt ràpidament, Miquel i Josep i el seu grup d'amics lleidatans s'incorporen a l'estat català. Per ells era com allistar-se a l'exèrcit català, que comandava la figura idealista de Francesc Macià. Miquel Badia s'integra molt directament en els anomenats escamots i cada diumenge anaven d'excursió per preparar-se militarment per un dia poder entrar en combat per la llibertat de Catalunya. Al setembre de 1923 s'instaura la dictadura de Primo de Rivera i és llavors quan el moviment catalanista ha de passar totalment a la clandestinitat i molts han de marxar a l'exili. Els escamots es van començar a organitzar i fer reunions cada vegada més importants per poder, ara sí, fer accions directes contra la dictadura d'Espanya.
I l'any 1925, el grup d'escamots secret Bandera Negra, on està Miquel Badia, va rebre un ordre: eliminar el primer opressor de Catalunya, el rei d'Espanya Alfons XIII. Els fets van ser coneguts com el complot del Garraf. No van tenir èxit i van fracassar amb l'objectiu d'eliminar el rei espanyol. El 2 de juny de 1925, Miquel Badia va ser detingut a la farmàcia on treballava i el 26 d'abril de 1926 va començar el judici del complot del Garraf, on van jutjar 10 nacionalistes per aquests mateixos fets. Miquel va ser condemnat a 12 anys de presó. Després d'uns mesos, a la presó Model de Barcelona, va ser traslladat el 25 de setembre de 1926 a la presó d'Alcalá de Henares. Miquel Badia sempre va ser una persona de conviccions fermes i l'únic que pensava era com poder fugir de la presó per poder seguir lluitant per la independència de Catalunya. El 2 de setembre de l'any 1927 va sortir de la cel amagat dins la brossa i va escapar de la presó, però el van perseguir i el van tornar a capturar. Va patir 50 dies dins d'una cel·la a les fosques, totalment incomunicat, sense poder sortir ni un minut. Va haver de menjar merda i palla per poder sobreviure. El 10 de novembre de l'any 1928 va ser traslladat a la pitjor presó d'Espanya d'aquella època, Ocaña. Però el 30 de gener de 1930, el dictador espanyol Primo de Rivera presentava la seva dimissió i es va iniciar una gran campanya a Catalunya a favor de la llibertat dels presos polítics catalans. El 2 d'abril de 1930, Alfons XIII es va veure obligat a firmar el decret d'indult per als acusats del complot del Garraf. Miquel Badia, després de 5 anys a la presó, va recuperar la seva plena llibertat amb 24 anys d'edat. En arribar a Catalunya, va ser rebut per milers i milers de nacionalistes catalans i va rebre grans homenatges. L'abril de 1931, el president Macià va nomenar Miquel Badia com a funcionari a ordres de presidència, fent tasques de seguretat, i li van assignar que comencés a preparar l'estructuració de les GEREC, les Joventuts d'Esquerra Republicana i d'Estat Català. El 18 de juny de 1934 va ser nomenat com a cap superior de serveis d'ordre públic i és quan es va veure obligat a enfrontar-se al crim organitzat i al pistolerisme, com també a les màfies del joc, sempre amb actitud d'acció i enèrgica. La seva tasca va funcionar a la perfecció, va desarticular diverses màfies violentes que deixaven clar que darrere de la violència més extrema de Barcelona estava vinculada a la FAI. A l'estiu de l'any 1934 va començar a preparar el 6 d'octubre, juntament amb Josep D'Encàs i amb tots els grups nacionalistes radicals. I el mateix dia 6 d'octubre, Daniel Cardona, Batista i Roca i el mateix Miquel Badia van passar revista a l'exèrcit català a la plaça Universitat. Però, desgraciadament, aquell dia del 6 d'octubre del 1934 va resultar una nova derrota, però ens van ensenyar el camí de com s'ha d'actuar en els moments de màxima tirania. Els germans Badia, com altres nacionalistes catalans, es van veure obligats a marxar a l'exili. Miquel Badia va estar a París i Amèrica fins que al setembre de 1935 va viatjar amb un vaixell alemany fins a Düsseldorf per reunir-se amb el seu germà Josep. Els últims dies a l'exili els va passar a Brussel·les fins al seu retorn a la seva pàtria el mes de febrer de 1936. Aquell any, el 28 d'abril del 1936, els germans Badia van ser assassinats al carrer Montaner número 38 de Barcelona. L'assassí, Justo Bueno Pérez, membre de la FAI, un inadaptat espanyol. En el llarg de la història, el nostre país ha tingut diferents enemics nacionals. Els larruixistes, els anarquistes de la FAI, coneguts com els murcianos, i els feixistes espanyols, paràsits inadaptats que volen destruir la democràcia. Com podem observar, res ha anat canviant en aquests últims 100 anys. Catalunya
dels mateixos enemics de sempre. El feixisme espanyol va sempre de la mà d'anarquistes i lerrouxistes. Tenen el mateix objectiu, destruir la nostra sobirania nacional. Els germans Badia van ser assassinats justament abans de la guerra. L'Espanya feixista tenia clar que amb el caràcter i la fortalesa dels Badia la guerra no la podien guanyar mai. Per això va utilitzar els inadaptats de la FAI, els desarrelats de Catalunya, per atacar el nacionalisme català. Nosaltres hem après de la història i dels nostres herois nacionals. Per això tenim molt clar que l'espanyolisme i el feixisme no se'l derrotarà solament cremant contenidors, com es passa en els últims anys. El feixisme i l'espanyolisme solament el podem derrotar amb ordre, amb caràcter i amb disciplina. Per això fem pànic a l'estat opressor i a certs polítics catalans, que l'únic que volen és mantenir la seva butxaca plena de diners. Els Badia, els escamots i estat català van ser acusats des de l'espanyolisme de feixistes, com també som acusats nosaltres del mateix. Però que ningú us enganyi, nosaltres, el moviment identitari català i Renaixença Nacional, representem també l'antifeixisme més radical. Solament heu de preguntar i observar a la premsa enemiga. Aquests bàrbars ens tenen més por a nosaltres que el rebentabotigues i cremacontenidors. Nosaltres som els homes dels Badia, gent amb caràcter, gent amb disciplina, o a cas l'Estel Blanc, que portem amb orgull, amb coratge, no va lluitar contra les forces feixistes d'ocupació. I tant que sí, els nostres soldats van vessar sang defensant l'honor de Catalunya. El nostre antifeixisme és pur, patriòtic, de defensa de la nostra civilització davant de l'opressió. I mentrestant, altres personatges utilitzen la paraula antifeixista per amagar la seva ideologia del terror, contrària a qualsevol forma avançada de democràcia. Que ningú, absolutament mai més, us doni lliçons d'antifeixisme. L'esperit dels Badia sempre està entre nosaltres. Podem estar tranquils en aquesta vida. A Renaixença Nacional Catalana i l'Associació Cultural Moviment Identitari Català reivindiquem clarament el seu ideal. Com s'ha vist en els últims anys, encara que estiguem perseguits per tots els amics nacionals, nosaltres no defallirem mai. Seguiu reposant en pau, germans. Amb nosaltres teniu un exèrcit de soldats que seguirà sent fidel a la vostra memòria. Per això va néixer Renaixença Nacional Catalana, per donar veu a l'ideari dels Badia. Som nacionalistes i volem una Catalunya socialment més justa, perquè tots nosaltres som la classe treballadora d'aquest país. I cal recordar la història per començar el camí de la reconstrucció nacional. Cal preparar els nostres joves cap a l'amor a Catalunya. Cal ensenyar a les noves generacions a tenir referents nacionals, a estimar la llibertat, a ser rebels davant de la tirania. Solament així tindrem esperances de sobreviure com a país. Arribarà el dia, estiguem segurs, que els Mossos d'Esquadra estaran presents en aquesta plaça de la Fe del cementiri de Montjuïc. Amb una guàrdia d'honor retran homenatge al seu cap d'ordre públic, aquell que els va ensenyar a defensar Catalunya, a ser la policia d'un estat lliure, democràtic i avançat amb el seu temps. Una policia al servei de la nació, que perseguia les màfies amb valentia i fermesa, que parlava català i que estimava la seva única nació, la nació dels catalans, la catalana. Per la memòria dels germans Badia, visca la pàtria i visca la llibertat. ¡Lliure!